Recordeu quan a València hi havia... 2 circuits alhora? Com podeu veure, aquesta és la zona de l'últim revolt, corba d'entrada a meta, i aquí tenim l'entrada també del pit lane, que encara es conserva la pintura, que a mi això em sembla un miracle, 13 anys després. Mira, Polilla. Tinglados, tinglados, el que tengo aquí. Aquí és on estaven els boxes i el pit lane. És una de les parts més ben conservades. No és la millor conservada per mi, Que t'atropella, Polilla. Que aquí s'aprecia perfectament el que era el carril de pit quan encara patrocinava Allianz. Ara és un carril bici. Veus el que et deia del Patro, Polinya? Es veu claríssimament el Patro, que han passat 13 anys i encara segueix aquí. Es conserva tot el que és aquesta primera part, aquesta primera secció. També es conserva la línia de meta. Aquí teniu els calaixos de sortida de l'starting grid i es poden veure aquí i allà. Aquesta és la part del pàrquing i aquesta és la part que circulen els cotxes. Aquí ho veieu. Opa! Clar, és que estava buscant perquè aquí es va córrer entre el 2008 i el 2012. El 2012 és l'últim any amb la remuntadíssima de Fernando Alonso. I estava buscant què estava fent Max Verstappen el 2012. I és que el tio estava encara en campionats de karting. És a dir, l'últim any que es va córrer a València, al circuit urbà de València, Max Verstappen encara estava corrent karting i encara li quedaria un altre any de karting. Mare de Déu. És a dir, perquè us feu una idea de com ha passat el temps. Sí, quan Alonso guanyava aquí, en Fórmula 1, Max Verstappen encara estava fent karting. collonat. Mira-la, l'hem trobat! Ostres! L'hem trobat! Això vol dir que si aquesta és la línia de meta, aquesta és la pole. Qui va ser l'últim pole sitter aquí? Vettel. Clar, Alonso sortia des de la 11. Jo dic... però és una temporada estranya, la 2012 també. Vettel o Weber? O Hamilton. Va, què te jugues? És que Vettel sona bé, Sona Vettel. Gran Premio de Europa. Ostres, sí. deia Gran Premi d'Europa, Polinya. Sota el nomenclàtor d'Europa. Vettel, sí. Va! Vettel. Vettel que va liderar de la volta 1 a la 33 i després Fernando Alonso es posa a liderar. Numerín! Hem passat aquest petit gir de dretes i abans d'arribar al que era la primera corba pronunciada, aquí tenim el final del carril del pit lane que encara s'intueix. I que ara és un pàrquing! Un altre pàrquing! És un pàrquing! Tota l'estona pàrquings, tu, és una cosa... Jo us dic una cosa, per circular és un drama perquè et fas un lío amb les línies. Això és com quan jugues a bàsquet en un poliesportiu, que hi ha vòlei, Sí, futbol pues, sala, lo molt... mateix. No, Manchado, mira el cel! Mira el globus! Un nen o nena ha perdut el seu globus de dinosaure! Oi! A veure, Polinya, hem vingut al circuit urbà de València i estàs pendent d'un globus, per favor. No se't pot portar d'excursió, Polinya. Clar, i aquí ja, o sigui, arriba la 1, la 2, anàvem per allà, això és brutal. Jo ho he jugat al videojoc, això, tio. Ja és un pàrquing. Un cop passada la T1, a mi aquesta zona és una de les que més m'agrada perquè és la que més s'ha mantingut. Clar, i perquè aquí pots caminar, és a dir, aquí no hi ha cotxes. I de fet m'atreviria a dir que és bastant real tot el tema del que eren els límits de la pista. És a dir, mira, és que fins i tot els pianos, no hi ha el relleu del piano, però es veu com està pintat. Blanco en botella de leche, chavales. Clar, jo crec que la gent que passeja per aquí ho té ja com molt, no, Polinya, apamat. Ho tenen apamat, però nosaltres que venim de Barcelona, clar, veiem això, per mi és un museu a l'aire lliure. Treu-li un plano al piano, home! És xulíssim, això. I per mi estem arribant a la que per mi és segurament la millor zona del circuit de València, perquè es guarda el piano, encara es conserva aquest piano que teniu aquí, però a més es conserva la valla original, la tanca que va veure guanyar Fernando Alonso aquí fa 13 anys. Piano i tanca original del Gran Premi de València. Mireu quina cosa més meravellosa. Europa, Polinya. Oi, és veritat, clar, era d'Europa. Per mi el Gran Premi d'Europa és Nürburgring. Per mi és Markus Winkelhock liderant. Els grafiteros se'n poden anar una mica a prendre pel sac, però mireu quina cosa més meravellosa. I de fet aquí ja s'intueix a la part del final, mireu, el gir. Allà hi havia el Patro i pujaven cap allà una altra vegada. Mireu-lo a prop que corrien de l'aigua, El Mónaco és valenciano, No em fa enveja Mónaco, no em fa enveja Mónaco. Què és l'arrascàs comparat amb això? Podeu pensar que tot aquest reportatge l'estem fent a base d'informació rigorosa, científica, contrastada. No, estem fent el recorregut del circuit a través de les Onboards de 2012! No, Polinya, tapa! Copyright saltarà! Allà feien una ziga-zaga, però n'hem vingut, i ara això també és circuit, Tot això és circuit. Mireu, efectivament, la pintura verda
de lata. Una de les imatges mítiques de les onboards, que eren la bandera de la Comunitat Valenciana i la bandera d'Espanya, estan a mig pal perquè els dies que hem vingut a enregistrar això coincideixen amb el primer aniversari de tot el tema de la Dana, coincideix amb el funeral d'Estat i tot. Dia de dol nacional, una tragèdia que va ser molt dura i que va afectar també el circuit Ricardo Tormo. Nosaltres havíem de ser l'any passat per veure els testos de la Fórmula E, que hem estat aquests dies allà. Que els van canviar al Jarama. Els van canviar al Jarama, però dur. La playa de la Malvarrosa, Polinya. Aquí venia el Lobato a banyar-se la calma després de les retransmissions. Bueno, aquí fan també els típics directes quan fan 45 graus a l'agost. És veritat. Desde la playa de la Malvarrosa, calor extremo, avisos de nivel amarillo. I el reporter, sí, hace calor, ¿qué pasa? Estoy cociendo. Pues aquí venia Nico Hülkenberg també a banyar-se el culete. Amb banyador? Clar, jo suposo que sí. Va. Han posat un parc infantil aquí, Manchado, els nens del futur. I el proper Max Verstappen està jugant aquí al Colombi. I no saben que per aquí passava Kamui Kobayashi. Aquí no es llença res, No es llença res. Polinya, han aprofitat les valles Fantàstic. per fer un parque. Tu te creus? Han fet un parque amb les valles dels comissaris. És que nadie va pensar en los niños. Aquella porteria l'hem de rumiar si la canviem o no, Aquella porteria ja... A mi m'han sortit pizzas de súper amb aquest coloret, Allò que et deixes la pizza i et vas a fer una dutxa i la dutxa dura més del compte. Allà es veu l'Apex. Ja el teniu. Aquesta era la 8, aquella era la 9, i ara tenim un problema, Polinya. Què? Que el pont està tancat, què fem Què ha ara? estat? Hosti! Ara hem de tornar enrere i agafar el cotxe i anar a l'altra banda. Doncs no ens queda un altre. Mare meva. El que faci falta per sprint race. Vine que potser et trobo un piano. Que estàs trepitjant l'interior de la corba, Manchado, robem un caiac i marxem. No, home, no, Polinya, aquí hem de robar. Això compta, perquè havien de rotar l'asfalt, Perquè, clar, ara no podem passar. És a dir, tot això ho havien de rotar, Està molt bé. Tan cerca i a la vez tan lejos, Com diciembre i enero. Doncs res, tu, donem la volta i anem a la 10 a veure què trobem. O podem posar la mà i ja ser allà. Ah, clar, per ells passarà més ràpid, per nosaltres no. Ja està, ja hem arribat. Clar, estàvem allà abans. Mare de Déu, I aquí hi ha una cosa que ja no hi havia, i és un piano Oh, de realitat. piano! Piano que fa 13 anys, ha acumulat unes quantes malalties en el temps. De fet, no m'atreveixo ni tocar-lo, és a dir, està semidesintegrat el piano. Polinya, trepitja! Piano bo, això, Trepitja, Polinya! Va haver una època que a la Fórmula 1 es portava moltíssim l'astroturf, Turf. que ara ja no tant, Mireu, és que encara en queda. Té bugre, això, Polinya! 13 anys, això és molt, se ho podem posar al pessebre. Mira, qui ha deixat un Kleenex aquí, per favor? Per favor, esteu embrutant un circuit d'automobilisme. Home, que estem aquí... prou. Polinya, aquí fan festes ara. Mira, sí. Mira, Festón guapo, Festes, Punxin de cacho. el puente de València i les festes de València. Tu, escolta, això està molt bé, la zona del port. Un al costat de l'altre, Anem a cantar Oliver Berman. Hem de- Oliver Berman! I ara, després d'aquest revolt supertancat, hi ha una recta quilomètrica, de morir-s'hi. Nerma. S'ha fet de nit S'ha fet de nit, a mesura que hem anat fent el vídeo. Ai, que cuidar el Polinya, Se'ns fa la nit, Manchado, corre! La meva teoria, la teoria de Weber, és el següent. Nosaltres venim d'allà, que és la recta llarguíssima, que era la més llarga del circuit. Quan Weber se la pinya, els blocs que es veuen han de ser aquests. Sí, mira, hi ha pintura allà. Compte, Polinya! Compte, que no, ens per atropella. favor, Jo crec que aquest era el punt de frenada. De fet, aquí es veu la Publi de Santander, Allà està el punt de frenada. perquè a part, des del plano de tele, que jo crec que el tiren des d'allà, es veuen els tinglados, però no, encara no van a recta de meta. Han de pujar al tercer sector, que és el sector més malmès. Clar, jo crec... A la Pública de Santander s'han de xocar. Bueno, que Ara és potser Movistar. el 2010 era Movistar. Clar, després però ara ho van potser canviar. Santander. Aquests edificis són aquests. I si no, que algú pels comentaris em digui el contrari. No me la tallo i em faig monja. Bon Nadal a tothom. Aquí, tota aquesta pintura blava, fixa't. Això d'aquí, això és això. 100%. Mira, Pintura la blava. pintura blava, Aquí la tens. Sí. blavíssima Es la veu pintura, claríssim, blavíssima. I ara el tema és que ja no enfilen la recta com podria semblar, perquè estem al costat ja de la recta de Però meta, que prop estan. sinó que tornem a pujar cap a la ciutat de les arts i les ciències. Que es veu la ciutat de les arts i les ciències. Allà la tenim, al final, la ciutat de les arts i les ciències. Però vols esperar-te un moment, que encara no tinc... Disculpa. A veure, què estic buscant jo? Què busca? El plan del Kobayashi. Xumes, tu? Hi ha una mort claríssima de Kamui Kobayashi, mira, veus? La ciutat
és això. Mita-la! Això és allò. Mita-la, Polinya, jo no m'invento res. Periodisme! Periodisme. Periodisme! I aleshores, de fet, aquí es continuen apreciant les línies, veus aquí una línia, això que ara és un pàrquing, hi ha astroturf. Astroturf, més astroturf! Més Astroturf! astroturf! A nivell d'imatge, Polinya, s'ha de dir que a mi m'agradava aquest circuit. El circuit de València jo crec que era una cosa que Mira, no es que podia bonica, perdre. per favor, Sí, tant. guapa. Guapa, reina! I aquí és on acaba el pàrquing i aquí el circuit continua. Sí. Després reenganxarem amb la recta de meta, amb l'última corba, però aquesta és la part, diguem-ne, que ja no es pot entrar. Bueno, sí que es pot entrar. Jo no m'atreveixo. Jo prefereixo que no. El tema, us explico. Hi ha molta gent que està malvivint, que és gent que no té llar i que, malauradament, la seva única opció és aprofitar aquests terrenys que estan deshabitats per plantar-hi la seva vivenda. També el tercer sector és... Sí, és que estic pensant el mateix. mal record... És la imatge. És la imatge... És la imatge que s'ha quedat. Del que podria haver estat i no va arribar a ser, no? Perquè si veieu, o sigui, la zona és preciosa, passa pel port, té el mar molt a prop com si fos Mònaco, el projecte era maquíssim. És la metàfora del que va ser el final d'aquest circuit, no? 4 anys absolutament il·lusionants i després això. El primer i segon sector és preciós i el tercer sector al final és la davallada, no? Aleshores, bueno, preferim no entrar perquè el sol també ha caigut i si haguéssim hagut d'entrar, hagués preferit entrar a les 4 de la tarda. Que per cert són les 6 i ja és de nit, Què collons vol l'horari d'hivern? L'horari d'hivern... Què collons vol l'horari d'hivern, home? Perdona, David Bisbal! Que cara d'aquí David Bisbal! El circuit de València! David Bisbal! David Bisbal! En comptes de boleria, diu muñeñia. Hòstia, vale! Té un defensor David Bisbal. Polinya, aquests llavis de Carmen de Mairena, què és això? Està Ai, en un gat! botox. Que a mi me fan por, Polinya, me fan por i me fan al·lèrgia. No l'has escoltat abans? Sí, sí. Somos alonsistas, relájate. No et farem res. Venimos en son de paz i de la 33. I aquí doncs pràcticament es reenganxaven, perquè si seguim les línies, que aquestes sí que estan difuminades, ja aniríem a agafar una altra vegada el tancament. De fet, des d'aquí es veuen ja els tinglados i allà que és per on hem començat. Per tant, si voleu saber com és la volta 2, us torneu a posar el vídeo des del principi i passava això durant 60 i pico voltes. Però era un dels millors grans premis de la temporada, nosaltres que els recordem. Era un circuit molt divertit. Això sí, va ser un projecte que doncs, va fracassar. Bueno, i també perquè tenim el grandíssim record del 2012, que és una de les curses més èpiques de Fernando Alonso. Clar. Jo crec que també conservem un gran record d'aquella cursa, que a més va ser l'última. Això és veritat. Però jo crec que ha donat grans moments. Sí. Hamilton amb Maldonado, l'accident de Webber, la victòria d'Alonso... No, i que a més, que si veniu, ho podreu veure, vulguem o no, és història de l'automobilisme, història del país de la Fórmula 1, història que vosaltres podeu tocar i podeu comprovar amb les vostres mans i els vostres peus. Malauradament, afanyeu-vos perquè això d'aquí uns anys... Mai se sap. Exacte. Mai se sap quan ho poden reasfaltar, perquè com hem dit, és un cacau a nivell de circulació, a la gent d'aquí perquè ja està acostumada, però pels que no som d'aquí és un cacau, qualsevol dia és bo perquè ho reasfaltin, l'únic que costaria una pastarrufa, però bueno, i subscriveu-vos si voleu més contingut com aquest. Like, suscríbete, campanita, comentari, si us mola el contingut de YouTube. Estem començant a fer molt més YouTube, així que si us mola, us esperem. Adeu! Petons! Boleria! Dentro del alma mía. ¡Ah!